De sopes y cremas fredes, n'hi ha un munt. L'ajo blanco, el gazpacho, l'oli aigo, el salmorejo. Avui en farem una amb un hortalissa de temporada y 100% vegetariana. Avui fem bichi suas. Ja sé que el brou normalment amb què es fa el bichi suà pot ser ovo de gallina, de pollastre, fins i tot de porc. I avui aprofitarem això d'aquí perquè el farem un brou de verdures. No és que vulgui desmuntar el plat, és que crec que, en fi, que no li cal. I a netejar. De treure tota la sorreta, si veieu, li he fet aquest tall així al mig, és molt més fàcil. I a la part aquesta del verd, del porro, el que també farem servir pel brou, aquest també el rentem bé. Ens costa una mica més, perquè té tota la part aquesta aquí, veieu? Però el freguem bé, i així no tindrem gens de terra. Hi ha trossos d'aquests verds que són realment molt, molt tendres, com aquest d'aquí, i ens serviria també per fer la crema. Llavors, al fer una neteja d'aquestes exhaustives, també podem veure què és el que ens serveix i el que no. Ja tenim tot el verd. Tallarem així de qualsevol manera. I ho anirem enrossint una mica. Així el brou ens agafarà més gust encara. Amb el foc ben fort. Tallem la ceba i, de fet, tot una mica de qualsevol manera, perquè després li donem una cocció molt llarga. L'all sencer, però pelat. I l'api. Fa una olor, l'api. Si ens deixa anar tot el sucre, se'ns donarà molt més sabor en el brou. Però ara que hi penso, si faig el brou aquí... Mira, com que he badat, i de fet he començat a enrossir això aquí, quan després el que vull és que tots aquests sabors estiguin a dins del brou, el que farem és desglaix, que en diuen. És a dir, tirarem aigua i d'aquesta manera reunirem tots els sucs que tenim aquí i els posarem a dins de l'olla. Tirem res, una punta d'aigua. Així agafem tots els sucres que es queden enganxats a la paella i de la paella dins de l'olla. I de fet, ja que he badat una vegada, no en badaré dues. I amb la mateixa paella farem els porros. Ho abaixem una mica més, perquè els porros els farem amb la mantega. Ben bé, la meitat d'això. I l'hem d'anar desfent mica en mica, perquè no se'ns cremi. I el que ens interessa és que el porro vagi suant. Veiem si es lamina i el podem anar separant tot, se'ns farà més ràpid. Tirarem la sal i mentre ensua el porro, que es vagi fent el brou, també. I ho deixem que bulli 45 minuts. El porro és un clàssic entre les verdures. És un bulb parent de l'all i la ceba. Com l'hem de triar? Ha de ser ben recte, ben ferm, i ha de tenir una part blanca ben lluent i la part verda que sigui d'un color verd intens. Té vitamines, té minerals, molt poques calories, ens ajuda pels minerals que té a tenir una mica d'efecte diurètic i és altament saciant perquè té molta fibra. El juny, el juliol i l'agost seria la pitjor època de consum, és quan no és tan bo ni tan fresc. Se'ns aguanta molt bé a la nevera, però si l'hem de consumir d'aquí molts dies, és millor que tallem aquesta part d'aquí, perquè si no, el bulb ha d'anar alimentant les fulles i llavors ens queda allò pansit. Tot i això, la part verda és altament aprofitable. Jo us recomano de posar els brous. Ja està aquella melositat que ha de tenir. A mi el porro m'agrada molt, perquè em recorda escudella, em recorda Nadal. Mira, això ja ho tenim. Mireu quin color. Això també em recorda Nadal. Escudella barrejada. I el colarem. Farem servir la mateixa olla. Ens quedi tot ben net. Deixem-ho aquí.
faran servir per fer. I hem de buscar l'all. Aquí el tinc. Mira. Això ens ho emportem. I aquest porro el posem dins. Amb l'all i el brou. I anem a preparar les patates. Tallarem la patata ben menuda. D'aquesta manera ens bullirà molt aviat. Heu de triar una patata que tingui molt gust. La canaveca és ideal. A mi n'hi ha una que es diu rat, que m'agrada molt. Té un gust així com de castanya. I si teniu una patata una mica més normal, que no tingui tant gust, el que podeu fer també és posar-la al forn, fer-la al caliu, i llavors li puja i li intensifica el sabor. Ho posarem cap dins. Deixarem bullir 20 minutets. Vinga, posarem la nata, que ens bulli una estona, si no ens quedaria crua. No hi hem fet el brou aquell de pollastre, però no ens estalviarem la nata. Simplement que arrenqui el bull, aquesta nata, perquè no estigui totalment crua, i després ja ho podem agafar i triturar. De fet, això de la nata, el que sí que ens diu és que l'origen és francès, del nord de França, sobretot a París. A les cremes de verdures era molt típic que hi posessin nata, perquè llavors emmoroseix i queda tot molt més suau. Tot i això, l'autoria és una mica... En fi, que hi ha una discussió. Si això eren uns xefs francesos que ho van fer a Nova York, o si va ser de França directament i que llavors s'ho van endur, aquesta recepta, fins al Ritz de París. No ho sé. Sí, com sigui, la nata es posa perquè és molt típic a París. Vinga, ja ho tenim. En fi, que dic de París, però, de fet, això es va anar popularitzant per tot arreu i avui en dia, a gairebé totes les cuines, això s'acaba fent. El que farem ara és colar i treure aquella fibra que no seria tan agradable i així tindrem una crema molt més fina. I quan estigui a temperatura ambient, la podrem reservar a la nevera. També ens la podríem menjar calenta, eh? I aquesta fibra, això que ens queda aquí, és el que ens estalviarem. I així la crema és molt més fina. Taparem així una mica amb el paper film. Farem uns forats. I que vagi començant a refredar abans de posar la nevera. Ja ho tenim. Vinga, que això ja és ben fred. I ara l'únic que queda és servir. Mira quina textura més fina, com va caient. Una mica més. I agafarem una mica de cibulet. Aquesta mica i li posem aquí. Un raig d'oli. Pebre blanc, i ja ho tenim. Jo no sé al final qui s'ho va inventar, si als Estats Units o directament a França, però la veritat és que va encertar de ple. Brutal.